pugui aguantar més és que el constipat que porto i tot el que m'estan dient vostès i el que es va preparant ara, em sento tan decebut que demano perdó al poble, però me'n vaig a casa meva. El proper ple vindré amb les noves propostes que vostès facin convenient, però no n'hi ha dret que l'oposició se'ns trati d'aquesta manera sempre, com se'ns fa a l'equip de govern, el 7+3. Moltes gràcies. Senyor Niubó, aquest és el moment en què Alfredo Prenyanosa abandonava aquesta nit el ple municipal. Prenyanosa ha marxat aduint problemes de salut i desacords amb l'equip de govern a l'hora d'informar l'oposició després del tercer punt del ple. El regidor del Partit Popular a Cardedeu ha estat, però, avui notícia a la majoria de diaris i informatius pel seu suport a una moció conjunta amb Esquerra Republicana a favor de la iniciativa legislativa popular per referèndum per l'autodeterminació. Prenyanosa, finalment, no ha votat la moció, ja que no era present en el ple en el moment de la votació. Segons la majoria d'agències de notícies, el Partit Popular ha obert un expedient a Prenyanosa que podria suposar la seva expulsió. Des de Televisió de Cardedeu ens hem posat en contacte amb el regidor i ens ha desmentit haver rebut qualsevol tipus de notificació per part del Partit Popular i comenta que no farà cap declaració pública fins que el partit li confirmi l'obertura de l'expedient.